aquest primer naixement no el vaig viure tan directament, jo me'l vaig trobar allí a la sala muntada, i una noia que havia començat a preparar coses, però ben bé no funcionava com a autonòmia, s'estava treballant des del club feina, se feien també algunes activitats d'autoformació, recerca de feina per internet, però bueno, va ser un període molt curtet i de seguida ja vaig entrar jo al febrer del 2002, i és aquí quan van començar a muntar les activitats d'Òmnia. Clar, Valls és una ciutat prou gran i doncs el punt Òmnia primer que es va muntar a Casa Caritat es feia curt, tenia molta demanda, anava creixent a una velocitat molt important, doncs es va considerar la possibilitat de demanar un altre punt per la ciutat, vista la població que teníem i que no hi havia cap altre servei semblant, i doncs, bueno, doncs es va demanar i es va concedir. Aquest segon punt Òmnia està més vinculat al tema Llei de Barris, està aquí al Centre Cívic La Fusta, i doncs està funcionant molt bé. En un primer moment es va prioritzar tot el tema de formació a persones majors d'aquí del barri. A poc se van anar omplint amb diversitat de persones, tenim un grup de nens, properament també tindrem joves, ha funcionat molt bé, tenim formació i activitat diversa. Hi ha alguna petita diferència, és el punt Òmnia de Casa Caritat està vinculat també a molts programes de la entitat, vull dir, també fem escoles taller, PECUPIS, UEC, programes de formació ocupacional, etc. I a més tenim tot l'apartat de formació comunitària i l'espai d'accés lliure, infants, discapacitat, etc. Aquesta seria la diferència, de tenir programes de l'entitat. Aquí està més vinculat a Llei de Barris, està en tot el teixit, en tot l'entramat d'activitats del barri i doncs té un tarannà una miqueta diferent. ¿Vale? Doncs en aquest sentit és molt ric, la proximitat de la gent és diferent, es fan moltes activitats i doncs l'Òmnia és una activitat més. Nosaltres fem formació d'iniciació bàsica, la gent que no ha treballat mai amb l'ordinador. Estem fent, per exemple, la iniciació de nivell 1, després treballem processador de textos, estem fent també internet de nivell 1 i nivell 2, estem fent imatge digital, treballant sempre amb programari lliure. I després tenim activitats per a infants, als dos punts, no? Allí tenim el grup d'infants de dimarts i dijous, aquí tenim també dimarts i dijous el Pan i Pipa, que és un programa d'activitat per a infants, tenim grup de l'ESO per fer deures, properament aquí a la Fusta es farà també per a joves, activitat per a joves d'informàtica, treballem amb Ginesta, un grup de persones discapacitades. Després també fem servir d'espai per a entitats, per a entitats, associació de dones, en fi, diferents entitats de la nostra ciutat, i hem començat fa no gaire un curs específic per a entitats, per a dissenyar la seva pàgina web. Bueno, nosaltres això de les pinzellades digitals va ser una iniciativa per intentar donar resposta a unes demandes que no sabíem com encabir-les en el pack formatiu que nosaltres oferíem. Doncs, eren cosetes sueltes que potser no donaven per un curs sencer, però bueno, eren anar fent coses de curta durada. No? Doncs, pot ser un taller de dues hores o pot ser una xerrada. Per exemple, quan estàvem amb el tema de la TDT, va venir un senyor especialista en el tema a parlar del tema TDT. ¿Vale? Vam convidar un senyor a parlar, un enginyer de telecomunicacions, a parlar de TDT. Fa poc també vam fer una altra de... ara surt Xarxes Sense Fils, hem fet alguna altra també específica sobre diferents temàtiques, sobre viatjar per internet, etc. Després també tallers, per exemple, fer una pel·lícula Movie Maker o fer un retoc d'imatge amb el GIMP, coses d'aquestes que són curtetes i que potser en una sessió es poden tirar endavant. Bueno, Fes Internet es va començar a realitzar al nostre punt allà fa uns 5 anys. El que passa que ben bé al carrer vam començar a sortir fa 5 anys, no? Que és quan realment vam participar a més gent i vam portar les
ordinadors al carrer. Bueno, el tema de la TIC ha estat una experiència interessant, una experiència nova. Com a nova, pues, hem tingut incidències, petites coses que han passat, coses que s'han de millorar. Nosaltres fins ara portem un parell de mesos. El resultat que hem tingut fa poquet, vam fer la memòria, hem tingut un 76% de la gent estat apta, doncs, a les proves de l'ACTIC, tant de nivell bàsic com mitjà. Més o menys la gent es presenta una mica desorientada perquè el temari que preparen, pues, de vegades, pues, diuen que no és suficient. Bueno, és una cosa nova, suposo que s'anirà millorant, té mancances i s'han de corregir coses. Nosaltres de moment som solament centre avaluador, no estem fent cap formació, es preveu més endavant oferir algun tipus de formació, la gent ho demana. I doncs, fins ara l'experiència ha estat positiva perquè, ja dic, la majoria de la gent ha anat aprovant. Jo crec que tot el que sigui unificar una mica criteris és positiu, és una eina més, en un moment de crisi també que per a la gent pot ser una altra ajuda. Nosaltres tenim sobretot a la part de Casa Caritat molts programes de formació ocupacional i per a joves, o sigui, la gent que està també buscant feina, és un element més positiu que pot afavorir. Això és una certificació que cada 2 anys s'ha d'anar renovant, té aquest inconvenient, és una cosa que evoluciona molt. Les proves, la manera de plantejar-la potser també s'haurà de millorar, de fer replantejar-se algunes coses, i bueno, calen millores i jo crec que s'aniran fent a poc. Me vine a apuntar aquí porque era la información que tenía en este momento para empezar a hacer algo de informática. Algo, no mucho, pero voy asimilando algo. Poco a poco creo que iré aprendiendo algo. Hombre, no sé, hay personas que no sea complicada, para mí está intermedio. Pues estamos haciendo columnas y líneas. Pues más o menos se puede hacer. Hay que practicarlo un poco más. Hombre, si hay más cursos, sí, seguro que haré más cursos. Hasta donde pueda llegar. Y de lo que vaya aprendiendo, por supuesto, ¿no? Unas cuantas cosetes de tener una miqueta d'internet i això, va molt bé, molt bé, molt bé. A mi m'agrada, ara la gent no sé. Pues, moltes coses, antes no passava a l'internet i ara ja ho feia i no sé, és bonic, és bonic, molt bonic. Una miqueta, dona, si no se sap, una miqueta sí que és implicat, però vaja. Jo vinc aquí i el dijous vaig allà dalt a Casa Caritat, també a l'ordenador, també, molt bé, molt bé, molt bé. Tant aquí com allà, molt, molt. Ja sabia com tocar els botons, però no sabia res de res. I així estem, anem fent. No sabia ni com s'enxufaven, ni com se desenxufaven, ni res de res. I aquí, de mica en mica, se va fent cosetes. Bé, molt bé. Tot el que et fan fer aquí, mira, escriure una mica, tocar el teclejat, no sabia com anava tampoc. No sé, la pràctica, ara són hores de provar, de fer. A mi em costa una mica. Tinc 50 anys i em costa una mica, perquè no havia fet mai res de res. No havia tocat mai res. El telèfon, la fanyada que tinc. No, em costa una mica, però bueno, no, està bé. El que t'expliquen diverses vegades, però sí, ho prens bé. Intensa, ha estat molt intensa perquè realment feia molt de temps que no em tocava treballar tant a nivell, ja fa molt de temps que jo vaig acabar carrera i coses d'aquestes, o sigui, ha estat un esforç important. Bueno, jo crec que la major aportació és que et dona una visió de conjunt del món de les TIC. Potser de vegades t'allunyes una mica de lo que és el teu dia a dia, el punt òmnia, però fins i tot això és positiu, perquè tu dius, bueno, veus coses que potser no havies tocat mai, entres en àmbits o en territoris que eren una miqueta més desconeguts, i això és positiu,
I d'una altra banda, doncs, crec que enriqueix, i després tota la part humana, no? Tot el contacte amb els companys, l'aportació, gent, doncs, ha estat molt interessant i en aquest sentit molt positiu, no? Jo crec que estic contenta i bueno, ha estat un esforç que de vegades no ho tenia molt clar que podria acabar-ho, però mira, ho hem acabat. El meu projecte era un projecte que es vincula aquí a, justament al Punt Òmnia del Barri Antic, a la Llei de Barris i al Centre Cívic La Fusta. És un projecte que es diu Fem Barri. Aquest projecte, per diferents raons, no el vam poder posar en marxa en el moment que havíem pensat, però està previst per començar ara, o sigui, estem tirant endavant. És un projecte que el que té per intenció és donar visibilitat una miqueta a les activitats del dia a dia de que s'estan fent des d'aquí de la Llei de Barris, les diferents activitats, inclosa la de l'Òmnia, però una mica fet des de la mirada dels protagonistes. O sigui, seran ells els que agafaran, per exemple, el paper de reporter, això que tu fas, i des de l'Òmnia ajudarem la part més tècnica a muntar, per exemple, totes les entrevistes que puguin fer, les fotografies que facin de les activitats que fan aquí al barri, i doncs per traduir tot això en un blog que tindrà vida i que doncs ells mantindran en teoria els propis alumnes, i després en una edició següent s'aniran tocant temes diversos. El primer tema que volem abordar és això, és les diferents activitats que es fan des de la Llei de Barris. ¿Vale? Però la idea és que tingui una segona, una tercera edició, i que cada edició, pues una parlarà, ara parlem d'activitats, la propera edició potser parlarà dels veïns, i la tercera parlarà d'una altra temàtica. I doncs estem a punt de començar i esperem que vagi molt bé. Doncs ha estat tot un descobriment, per a mi ha estat una feina apassionant. Perquè no té fronteres, diguéssim, té la limitació de vegades del temps, té la limitació econòmica, les moltes dificultats econòmiques que passen els punts, no? Però a nivell de contacte amb la gent, de possibilitat creativa, de fer coses, bueno, és molt ampla, és molt ampla i molt enriquidora, ho trobo una experiència fantàstica. De vegades molt dura, perquè has de treballar molt i mai no acabes, i sempre has d'estar aprenent i reciclant-te, i doncs, bueno, a nivell de les persones, pues fantàstic, a nivell dels companys també, millorable, moltes coses són millorables, però com a experiència humana, extraordinària.